Hola, hola! Benvinguts al Tarotista Sofista! Ei! Una vegada més per YouTube. Bueno, a veure, aquí ara he canviat una mica les coses. Mira, està la maneta. I vos anaré guiant, ¿vale? El conillet, així amb les orelles. Vos anaré guiant a veure quin missatge hi ha per aquí, ¿vale? Per exemple, començarem en esta, ¿vale? En la Pitya Tarot. I recordeu que jo ho estic mirant al revés. Llavors jo ho llegiré com ho veig jo, ¿vale? I vosaltres ho mirareu invertit, però no passa res perquè serà el mateix, ¿vale? És el missatge que vos dono jo. ¿Vale? L'altra opció, que és la mateixa opció en aquest cas, preguntaré quin és el treball interior i exterior que hem de fer. Com podríem congenar millor el treball tant intern com extern de nosaltres mateixos, ¿vale? En el fons és una pregunta que va més dirigida cap a mi perquè he vist la necessitat de com ara coordinar millor o congeniar millor les dues feines, la feina de interior personal de treball de sombres, juntament en el tarot i totes les coses que estic fent, i a més l'altra feina que tinc, que és més a nivell professional de docència, saps? Que no treballo però estic preparant-me opos, llavors poder fer-ho tot i és bastant difícil, ¿vale? Pues centrem-nos en això. Deixo d'estar aquí i ara preguntaré com podem estar millor, ¿vale? A nivell de la feina laboral. És una pregunta condicionada perquè té a veure amb la laboral, però també és en relació la feina més aplicada a un mateix. És una feina interna la que hem de fer, sempre. ¿Vale? Espero que em sentigueu millor perquè estic davant del micro mateix i d'esta manera, pues, encara que no queda tan estètica, no queda tan visualment bonica, però crec que s'aprecia millor el que faig i com ho barallo, que encara que no en sé molt jo d'això, perquè sempre em costa molt, no sóc molt manetes, al contrari, però bueno, faig el que puc i l'important és la predicció que dono, que crec que l'encerto prou, normalment, a vegades no, però vol sortir. Ja podem començar, va, pues, és que quan no entra és que vol sortir. Mira, este ja estava, crec. Bueno, este és el rei de Oros, aquí és Pentacles, que representa Plutó, el déu de la riquesa. Justament la primera carta que surt sol voler dir el significador, no? Que és el que estàs preguntant. El consultat que està preguntant, pues, preguntant temes de treball i associar als diners, no? L'abundància de diners. Abundància també en relació al que hem de fer, que és transmutar com Pluto. Aquí Pluto no el confongueu en Hades, que seria Plutó. Bueno, en aquest cas és el déu de l'abundància, que té a veure en l'inframón, però no és el mateix, ¿vale? I es representa una mica en este cuaderno de l'abundància, que la cornucòpia, i la manzana dorada, bueno, és perquè és més típica d'este tarot, que vol dir que tot el que fem ha de donar un fruit, no? I això és el que busco jo, com donar aquests fruits a nivell de personal. Veus, aquí em surt la misèria perquè és que realment a nivell extern no estic obtenint fruits, és un moment de molta introspecció i més entrar en un mateix, ¿vale? Està recta, no està invertida, tot i que podria haver estat invertida, però en el meu cas ho veig recte, ¿vale? Perquè estic al revés, estic aquí. Llavors, esta sí que està invertida, encara que la veieu recta. Vol dir obrir la caixa de Pandora des de la cantó equivocat, que sempre vol dir malaltia, problemes, ¿vale? És com que el treball exterior ens està provocat a problemes, a misèria i carència i tot això. Un treball exterior fa referència a el propòsit de vida condicionat per la societat, no per tu mateix. Saps? La diferència està en este fet. Un pot treballar molt bé a nivell social, però si encara l'estan condicionant més a treballar d'una manera o d'una altra, doncs clar, no pot brillar tant, no pot oferir tot el que té per a donar, no? Perquè el seu treball interior no està canalitzant-se cap a l'exterior. Al contrari, està sempre condicionat l'exterior cap a l'interior. I hauria de ser al revés, de l'interior a fora. ¿Vale? O sigui, aquesta idea de que està sortint el pitjor de tu justament perquè estàs treballant en algo que no et correspon massa, saps? Que no t'està fent favor. Si es veu millor. Espera, una mica més així. Estic acomodant-les perquè ho veieu bé, perquè com no tinc costum en aquesta manera de fer, doncs no es pot veure molt clar. Mira, aquí surt la saviesa, però clar, està invertida. Això me fa referència una mica a la idea de que tu veus que els altres no tenen prou coneixement de lo que estàs fent o tal, no? Com a que no dona fruits la teva labor, perquè encara que tu sàpigues molt, doncs no saps, te falta saber un punt en el qual sigui de compartir la part bona, no? No només de compartir el teu coneixement, sinó a més
el teu criteri, que és diferent a tots els altres. A mi em passa, és que aquesta lectura em veig molt personal, per això l'he pogut fer així, però també compartida amb altres, perquè crec que també està passant molt en l'entorn, que d'alguna manera socialment no et sents valorat o valorada perquè tu creus que saps més del que estàs podent aportar, perquè els altres no comulguen en tu, en la teva idea, en la teva manera de ser, pensament, creences, ¿vale? Hi ha com una sensació de que no hi ha la companyia necessària per a que pugui fluir tots els teus coneixements i abundància interior, saps? Aquesta abundància es queda en la misèria perquè la compartís la part dolenta de tu, no la part més intel·lectual que voldries que coneguessin, o no només intel·lectual, sinó saviesa en general, saps? I aquí et surt que tens molt per a donar, veus? Perquè es dura el 6 d'oros, que està recte. Per tant, és un element a considerar, no? Que tens molt a donar, a compartir. Això no treu una cosa en l'altra. Però, clar, no ho estàs compartint amb les persones adequades, ho estàs fent indiscriminadament. A vegades a mi em passa això. Al compartir al Facebook, WhatsApp o Instagram coses, doncs veig que no arriba a res i per tant me desil·lusiono. I la idea és que tu puguis mantenir el teu enfoc en tu mateix, enfocament, i que a la vegada tot recaiga sobre tu altra vegada, tots els teus recursos puguen ser aprofitats per tu mateix, ¿vale? A la vegada. I és això, donar als altres sí que ha de ser, sí que ha d'estar donar als altres, però sempre perquè també a la vegada que dones als altres t'estàs donant a tu el benestar, saps? Dones benestar i s'expandix. No és només a nivell de monedetes o abundància econòmica, això. És un treball que és interior, però que a la vegada recau en l'exterior. I si tu el que busques és un treball exterior només, doncs l'interior se'n ressentix. Ha de ser sempre que vingui de l'interior a l'exterior. Aquesta és la idea, saps? De tu als altres o a la societat. Perquè si no, doncs te quedes en no res, te quedes desolat. Allò, com aquí està el 4 d'espases, representa una confusió per no haver resolt la manera, diguéssim, de fer les coses, que és no només donant, sinó sabent com ho dones, i per què, i per a què, i tot una mica en les teues pròpies condicions, no només en les condicions de la societat, sinó en les teues, ¿vale? Llavors, per continuar, anem fent una mica més avant, perquè ens diu com a solució en això. Este se representa una actitud que podria ser més passiva, perquè jo ho veig al revés, i pot representar una persona que se tira la partola, no? Que és com que dir, se deixa portar pels plaers, per postergar les coses, la peresa, perquè dius, bueno, com que no arriba el que estic donant a ningú, doncs me passo per mi mateix i només faig que dir la meua i m'importa poc el que pensen els altres, no? I no és tan així. No és tan així perquè si tu te centres només en tu sense pensar en els altres, estaries perdent el teu poder creatiu. Saps? La creativitat va de tu als altres, no va de tu a només a tu o dels altres a tu. Ni dels altres a tu, com estàs entenent la carta del treball exterior, que et quedaries en misèria i malament, ni tampoc de tu a tu, sinó és de tu als altres, cap als altres, saps? Sempre donant per acabar rebent a la mateixa vegada que ho dones, saps? No pels altres. Et surt la mort, m'ha sortit una mica, no sabia si era invertit o no, en aquest cas recte, trobo, vol dir un canvi d'aquesta actitud, de peresa, ha de vindre un canvi, ¿vale? En què digues, bueno, jo ja passo de tot això, d'esta manera d'este passotisme, d'esta postergació, i m'aplico en el que m'importa, que és els meus èxits, els meus somnis. Esta persona és Ganímedes, se posa. Aquí sí que és la mort, com l'altre, la mort és Hades i Persèfone, però suposo que és el copero de Zeus, m'imagino, perquè té moltes copes i és com que està al cel. Es diu Ganímedes i representa una mica l'objectiu teu, que és descansar per a després donar el millor de tu, les millors opcions, tindre millors opcions, saps? Per a donar als altres. I aquesta és una carta molt important que m'ha sortit en altres tirades que he fet, que representa el rei de bastos, que és Hefesto, que és el déu de la forja, diguéssim, de la matèria feta per tu mateix, no? Com si diguéssim, és que tu has de treballar pels teus somnis i que potser això està molt ficat en hora, però no en labora. La idea de a Dios rogando i con el mazo dando, pues una mica aquesta és la idea, no? Tu pregues a Déu, o a la mort, diguéssim, a canviar els teus hàbits, però tu mateix has de donar el teu
el millor de tu per afrontar este repte que tens, que ara mateix és molt, no? Esta relació entre l'extern i l'intern, lo de dalt i lo de baix, ¿vale? Però sobretot és més extern-intern, és com el món intern teu s'ha de veure retribuït en tu mateix i en els altres, no? Que es doni el teu món intern. I el món extern que t'està presonant o una mica com sentint-te més miserable, en certa manera, com aquí, pues vol dir que hagués de poder resguardar-te d'este món extern, que no estigues sempre pendent de ai sí, pues van a fer això, vaig anar per a fer això, van a fer allò, també participo. No, has de poder gestionar la teva energia en aquells propòsits teus personals que puguen fer brillar el teu futur, ¿vale? Això és molt important. I aquí per acabar te surt una ajuda, que necessites una ajuda petita per a concloure els teus projectes, un plantejament, una planificació, per a especialment a la teva ment poder-la alliberar, perquè aquí et surt una mica la capacitat d'alliberar-la perquè està invertida i representa una persona que està anclada en els seus propis pensaments i com si no pogués fugir d'allò, saps? Que algú l'ha de salvar, com aquí diu. I no és tant això, sinó que tu mateix te pots ajudar molt en el treball teu i buscant les persones adequades per a solucionar-lo, ¿vale? Aquest seria el consell més important. I ara vaig a l'altra lectura, que no és que sigui una altra opció, però això ho puc llevar, que per mi estava molt clar. Però ara vull saber una mica, havent vist el problema i una mica les coses que podem fer, vull saber també pues, quina és més clarament la solució en aquest problema, més enfocar-nos en com podem arribar a pensar millor de nosaltres mateixos, com que ho podem solventar. Mira, me surt aquí la base, el 10 de bastos, que vol dir les càrregues que tenim. I sí que n'hi ha moltes, clar que sí. Perquè estem en un món molt complicat i el temps que vivim també és encara més complicat, ho fa més difícil tot. Però mira, estic tallant i em surt el sol, ¿vale? Recte. El sol vol dir que vindran moments millors d'abundància i de plenitud per vosaltres mateixos, saps? Per un mateix. Així. El que passa és que aquests moments pareix que tarden en arribar. Són moments que en teoria si arribessin ens podrien fer sentir millor per a treballar millor, per a estar millor generalment en salut i benestar, i no sempre passa. No sempre estem en aquestes circumstàncies positives i hem de fer front al nostre treball interior per a sostenir el treball exterior, no? De nosaltres mateixos, perquè la pressió que ens donen és gran, però a la vegada hem de poder generar nous inicis per a afrontar els reptes que ens van sortint a nivell social, no? Jo crec que és així. O sigui, no podem quedar-nos de braços creuats com pensant que ja vindrà tot sol o que ho podem postergar tot, perquè potser ens arrisquem a que puguem perdre oportunitats d'esta manera, saps? De ser nosaltres mateixos els nostres propis herois de la història, no? Això és molt important. Bueno, a veure, ara tallaré una mica. No sé si he fet bé. Vale. A veure, així està bé, sí. A veure què surt. Aquesta és la carta que justament representa la primera de... Veus? La mateixa. Que seria la temprança, però en aquest cas no és temprança, és la de l'escarabeo. Una mica me representa la idea de connexió entre l'extern i l'intern, com estic dient jo ara últimament. És la pregunta significativa i me va superindicada per anar això, saps? Aquí em surt l'emperadriu, que està invertida, i que vol dir que te falta una mica de creativitat per a poder afrontar els problemes. I a mi me passa. És que ho estic veient com una crítica al meu treball perquè el trobo molt menys creatiu del que solia ser. Sí que és veritat que tiro cartes i pareix que sigui una activitat molt creativa, però vulguis o no estava bastant decanalitzada i receptiva. Aquesta receptivitat la tinc, però el que no tinc és la capacitat de crear a partir d'aquesta receptivitat el nou coneixement o noves idees i noves implicacions que tenia abans en missatges, en poemes, en filosofia, en moltes altres maneres de creatives que tenia ara mateix. M'està fallant perquè estic molt centrat en el treball extern. Si jo pogués centrar-me en un treball intern només, podria extrapolar-lo d'esta manera, però com que m'he de centrar en l'extern, perquè tinc molts deures, com tots nosaltres, que tots ho tenim, doncs hem de poder afrontar-ho i dir, vale, anem endavant, saps? Com podem anar endavant en aquesta creativitat, en aquests projectes que tenim que pareix que no acaben de sortir, de donar llum, no? Falta com donar llum. Pues una mica d'agafar el toro per los cuernos, no sé com dir-ho, d'agafar l'espasa, no? I tallar el que ens sobra, de tallar
en temps d'altres coses que ens estiguen estorbant. No sé, en el meu cas potser són llegir tirades de tarot que al final acabes empatxat de tot això i no cal tant. Però també podria ser buscar significat a tot, saps? Este món intern també té un límit, que al final el límit el poses tu, no és que el posi la vida. Tu podries dir, doncs anem a fer més treball intern, treball de sombres, treball de tot això, però tot això al final, si tu busques un resultat extern, tampoc t'està portant tant, ha d'haver un equilibri. Esta carta és la mateixa que la templança, i això vol dir equilibri, intern, extern, saps? Comunicació també, en el teu món. Llavors aquí em surt l'as de bastos invertit, que torna a indicar una mica la necessitat d'agafar les coses en contundència, ¿vale? I anar per als inicis, nous inicis, en confiança, perquè aquí potser el que m'està fallant, o en mi o en alguns de vosaltres, és aquesta confiança de dir, és que jo potser no puc en tot, i en realitat sí pots, sempre quan li fiques valor i capacitat de mando, no? Diguéssim, diligència en els teus projectes. Aquí has de començar, és com que estàs encara començant. A mi almenys me quadra que estic començant un projecte molt important i evidentment ja l'he començat fa temps, però tampoc no és que estigui en un nivell de molt desenvolupament, i per a vosaltres igual heu de poder apostar per això, perquè és el que més importa. Este treball extern ara mateix importa més que l'intern. El que passa és que és un extern que ha de vindre de vosaltres, és com que està lligat. L'intern és la base per a fonamentar el treball extern. Per tant, heu de poder desenvolupar internament i externament. Però si heu de triar entre un i l'altre, clar, jo vos diria, treball intern sempre s'ha de fer, però no en abús. No arriba un punt en què ja heu de centrar-vos en fer una rutina, establir certs principis, com hem dit abans, ¿vale? Per acabar, per a poder trobar l'objectiu, saps? Que és este món que està invertit en el meu cas. Que vol dir que no arriba a ser. Este projecte no s'arriba a concloure perquè no s'ha fet els passos adequats, no? El començar en contundència i anar tallant en el que et molesta. Una mica això és molt important, eh? Mira, tallar també em surt aquí. Les d'espases. Està recte, per tant teniu el poder, eh? Ara mateix teniu la capacitat de tallar en aquestes coses que vos molesten, que vos estorben, del món, inclús de l'extern. No és només algo completament il·lusori del món, sinó que és el treball que has de fer externament. És lo important, no? No és l'important el món pot ser moltes coses, moltes coses que t'il·lusionen i que pareix que siguin fabuloses, però no és lo correcte. Lo correcte ara és agafar el mando i dir jo tallo en allò que no m'importa del món, totes aquestes expectatives que em surten soles, que són lluites que no me corresponen, també és molt important això. Saber triar la teva lluita. En la teva lluita està el teu benefici, perquè si no lluites per tu, lluitar pels altres no et servirà de res. Has de lluitar per tu, els teus projectes, i evidentment primer és la teva salut i després ja seran altres projectes que vinguen que saps que els tens, que per tant no els has de postergar, que són petits passos per al mateix projecte en global, ¿vale? Que és, en conjunt, en el meu cas són posicions, per a tu serà un altre. Potser inclús estàs esperant l'amor. M'han sortit tots els asos i molt junts, i al mig està el món. És molt curiós, això no ho havia vist mai. De veritat que he barrejat molt la baralla i no ho havia vist mai així. I aquí em surt l'as de copes, que potser és el teu objectiu final, l'amor propi, com a salut i pau interior, però això encara no arriba, perquè està invertit. I per què no arriba? Pues senzillament perquè estàs en una actitud massa a la defensiva, potser, i que potser està justificat en el fet de que necessites aquest treball exterior. És com que primer necessites el treball exterior i en tu mateixa el temple i la calma d'afrontar-ho i saber que ho pots fer en la teva veritat, i després anar per ell, a per este projecte interior teu, que és l'amor i la salut òptima personals, ¿vale? D'una parella podria ser també, però especialment per tu mateix, és el que veig més, no em surt el 2 de copes, per tant és el que dic. Aquí et surt el descans, molt important és ser com molt rigorós en el descans, perquè si no descanses la vida te farà descansar a marxes forçades. Com aquell que diu, no podràs triar tu el descans, sinó que te'l triarà ella, i és més perillós això, saps? És dolent. Aquí surt el 4 de copes, que vol dir la capacitat de ser indiferent per moltes coses que et venen donades exteriorment. A l'estar invertida fa referència a que el teu projecte de vida no pot ser indiferent. No pot ser indiferent a res teu. Lo teu ho valores molt i has de ser sagrat en aquests projectes teus, interiors i exteriors. Però el món, el que és més fora de tu, que no només és exterior, sinó que a part no te correspon,
allò ho has de deixar córrer, i és que és esta la idea, saber depurar el que és important i el que no, i lo urgent de lo que no. Aquí et surt el 10 de copes invertit, que vol dir la idea de que estàs una mica per sota de la família, perquè en realitat, clar, estàs donant molta importància als teus projectes i a la teva comunicació en l'entorn i en tot una mica, i la família no t'acaba de recolzar perquè són moltes obligacions, segurament. Sí, em surt inclús el 10 de... Bueno, el 10 normal, la roda de la fortuna, vull dir el 10 del tarot, que representa aquesta idea de moviment, que com està invertit pot voler dir que si tu no cuides de la família, este moviment no arribarà prou, perquè la família és un punt de recolzament per al teu benestar i de retruc per a la teva economia, saps? Vull dir, la família no la pots deixar de banda perquè és el que te sustenta una mica la calma de tenir un rerefons en tot això, saps? Un propòsit, també unes bases on sustentar el teu treball. Sense això no hi hauria salut, i aquí et surt la sanitat, la salut plena, l'estrella. L'estrella està recta per a mi, per tant vol dir que al final ho aconseguiràs el teu propòsit, el treball exterior en l'interior, i és molt important l'estrella, perdó que està una mica hauré de tapar, per si de cas, és una estrella que se representa, mira, va lligada en la força i el mag, és que són dos cartes boníssimes, la força i el mag, les veus aquí, saps? No les vull mostrar molt, però bueno, i el 2 de copes, és que em surten al final a la base, hi ha un rerefons molt bon tot això. O sigui, la substància de tot plegat és que et trobaràs molts fruits, però els fruits han de vindre després del teu treball en consonància amb l'interior i l'exterior. I això és molt difícil perquè representa tallar moltes coses, algunes lluites no les hauràs de poder seguir. Jo, per exemple, he renunciat al Facebook i l'Instagram perquè, que vulguis o no, eren distraccions d'altres històries, d'altres problemes de gent que no em corresponien, sabeu? No em corresponen a mi salvar el món ni fer res de tot això, òbviament, ni lluites de poder, ni de pau al món, tot això me cau gran, no? Per a mi no puc arribar a això. Per tant, jo m'enfoco en la meva part que pot correspondre en donar claredat a tothom que em vulgui escoltar, i a part això ho rebo jo mateix també, aquest missatge. Llavors per això he volgut fer aquest projecte en tots vosaltres, i avui era el dia indicat per a seguir-lo. Res més, no ho faig més llarg perquè si no se farà pesat, i el que vull és que crec que ha quedat clar el missatge, el context i també el propòsit i la solució de tot plegat. Un equilibri és sempre important entre la teva salut i els altres, i sobretot el teu projecte, que no l'abandonis perquè és important el teu treball, el teu... No em surt aquí que tingueu una sensació de que hagués de canviar molt les coses, sinó més aviat d'afrontar-ho i tirar endavant, i si algun dia no et surt tan bé, saps que tens més dies, per tant això pots anar avançant quan te sigui favorable, no? També. Però sempre una mica seguint una rutina bastant sòlida, no deixes passar molts dies perquè si postergues al final t'acabaràs acomodant i diràs uah, he perdut molta oportunitat, vale? Això és molt important, seguir la teva voluntat, que és estos dos, vale? Al final és este, espera't, així, a veure si es veu, la força, el 8, la força, i el mago, és que tens la força del mago. És que és boníssima aquesta combinació aquí al final, en el 2 de copes i moltes altres, però sempre eliminant els pensaments negatius, ¿vale? Que puguen haver, les creences limitants, aquella sensació de dir és que jo no arribo a tot perquè necessito més ajuda, perquè no m'està contribuint res del món de lo que passa. Doncs no, has de poder dir que tu hi pots, perquè si has pogut en moltes altres coses, en això també, saps? Ja te coneixes molt tu, és així de clar. Vale? Però no res, ja moltes gràcies per tot, i farem del món un lloc millor en els nostres propòsits, bones intencions, sempre aplicades en realisme i pragmatisme. No n'anem molt a l'idealisme perquè no serviria de res, però si som conscients que podem arribar, pues a per ello, a tope. Vinga, que vagi bé, fem un xuf-xuf per agrair. Mira, el xuf-xuf és este d'ensueño, no? Que vaig comprar d'una amiga. Xuf, oh. Moltes gràcies. Adeu, que vagi bé. Bien, i...
El conillet.